Dictat de paraules amb la lletra V baixa. Vaig a fer una primera lectura ràpida i després començaré amb el dictat. En aquell cantó hi havia una floristeria on anàvem sempre que necessitàvem un ram per a regalar. La tancaren per a canviar la decoració i posaren moltes novetats. Han instal·lat un hivernacle al pati del fons on les plantes més delicades han passat l'hivern sense problemes. Comencem el dictat. En aquell cantó hi havia una floristeria on anàvem sempre que necessitàvem un ram per a regalar. Punt i seguit. Un ram per a regalar. Punt i seguit. La tancaren per a canviar la decoració. Per a canviar la decoració. I posaren moltes novetats. I posaren moltes novetats. Han instal·lat un hivernacle al pati del fons. Al pati del fons. On les plantes més delicades han passat l'hivern sense problemes. Punt i final. Han passat l'hivern sense problemes. Punt i final. Vaig a fer una última lectura
ràpida per a que pugueu corregir i mirar a veure si us heu deixat algun signe de puntuació o alguna paraula. En aquell cantó hi havia una floristeria on anàvem sempre que necessitàvem un ram per a regalar. Punt i seguit. La tancaren per a canviar la decoració i posaren moltes novetats. 2 punts. Han instal·lat un hivernacle al pati del fons on les plantes més delicades han passat l'hivern sense problemes. Punt i final. I fi del dictat.